Soc Mavi Mestre i em presento a la reelecció com a rectora de la Universitat de València. Tinc l'honor d'encapçalar l'única candidatura presentada a l'elecció a rectora. Al llarg d'aquests dies de campanya hem parlat de reptes a què hem de fer front en els pròxims anys com a universitat pública i he demanat el vostre vot, el teu vot. Per això hem visitat tots els centres i instituts i ens hem reunit amb les representacions sindicals de treballadores i treballadors i de l'estudiantat per a parlar i per a escoltar les vostres inquietuds. Moltes i molts de vosaltres m'heu preguntat quin sentit té votar si només hi ha una candidatura. Cal votar perquè la Universitat de València tinga una veu ferma i forta per a reclamar el finançament i el marc normatiu que necessitem i ens mereixem. El demane el vot a la meva candidatura aquest dimarts 1 de març. Em votes a mi, però cal votar per tu, per a poder fer una política de plantilla que estabilitzi i promocioni les persones, per a poder dotar-nos de les infraestructures docents i investigadores que ens permeten realitzar amb qualitat el servei públic cap a la societat, per a poder desenvolupar projectes culturals, socials, participatius que fomenten els valors que sempre ens han caracteritzat. Per això et demane que em votes aquest 1 de març, per a continuar amb una cogovernança que ens permet encarar els reptes treballant conjuntament per avançar cap a la Universitat de València que totes i tots volem. Moltes gràcies pel teu treball i per la teua confiança.